El que s'està fent en aquesta Junta és repassar quins seran els dispositius que treballaran des de l'àmbit de la seguretat, coordinació per part del cos de Mossos amb més de 500 efectius que estaran treballant aquí durant aquests dies, coordinació amb la policia local, els equips d'emergències, tant pel que fa al SEM com Creu Roja, que també faran tota la tasca d'assistència si és necessària, assistència mèdica i assistència de suport a alguna incidència que pugui passar en l'àmbit de la salut, i sobretot és un treball coordinat amb els diferents serveis de l'Ajuntament, que, com deia, des de desembre estan treballant en l'organització d'aquest carnaval perquè sigui un èxit, perquè la gent pugui gaudir, perquè sigui ordenat, perquè al mateix temps tinguem diferents dispositius alhora per garantir, per exemple, la seguretat en les zones d'habitatges amb control d'entrada i sortida mentre la població està concentrada gaudint dels diferents esdeveniments. També garantint que des del Centre de Comandament Avançat i del CECOPAL de l'Ajuntament hi estiguin presents els cossos de seguretat i emergències, treballant de manera preventiva, i per tant només ens queda que la gent gaudeixi, que s'ho passi bé i també que ho faci amb civisme i amb respecte.